Vinga, doncs tornem-hi i com cada dimarts de cada 15 dies parlem de la nostra secció d'emprenedoria, empresa, comerç, etc. de molts temes diversos. Avui ens acompanya en Miquel Muñoz. Bon dia, Miquel. Hola, molt bon dia. Que se suma a l'equip del Matí de la República. Ens acompanyarà cada 15 dies aproximadament i ens en portarà aquella gent que destaca a la nostra ciutat, al nostre país, en el món de l'emprenedoria, en el món de noves empreses, noves propostes, evidentment econòmiques, que van sorgint i que són el pal de paller del nostre país, perquè sempre s'ha dit que és un país d'emprenedors. No, això de l'emprenedor és una paraula que sembla que és molt nova, però sí, però no ho és. Vull dir, el que farem aquí serà parlar dels empresaris, emprenedors catalans, del celler català de la nostra terra, allà on estiguin, perquè al final l'empresari ha de buscar el seu camí, no? Però sempre l'empresari català sempre té un celler diferent. Llavors parlarem una miqueta d'això, sí, perquè al final cada cultura té una manera diferent de treballar o de ser, o al final sempre parlen de com treballen els catalans, no? Al final, i vull dir, això també és un segell de qualitat. I parlarem una mica amb empresaris, amb emprenedors, i farem aquesta unió, aquesta sinergia, no?, que normalment fan tots els Em sembla meravellós per donar a conèixer el nostre empresari català. Avui ens portes la Judit Gavarró. Correcte. Bon dia, Judit, com estàs? Bon dia, molt bé. Presenta'ns-la una mica, qui és la Judit, aviam. La Judit és la CEO de 121 Events Privé, que és una... Un moment. És que jo vaig tallant, perquè tenim gent de tot. I la CEO, nosaltres ja ho sabem que és el CEO, però hi ha gent que ens està... Què vol dir la CEO? Què és la CEO? La CEO al final és la persona que ha creat aquesta empresa i que la dirigeix. L'amo, diguéssim. Correcte. Ara que tota la vida dèiem l'amo, ara diem el CEO perquè som molt moderns. Sí, som molt, això. Suposo que deu venir de l'anglès, això, sí. el CEO. Sí. Quan diguin CEO és el mateix que el CEO, eh? Molt bé, sí. Ja ho sabem. Doncs. Llavors, ella és la fundadora de 121 Events Privé, que és una empresa que es dedica als esdeveniments d'art i moda units. Sí. Exacte. Però sempre ubicats al luxe, no? Judit, bon dia. Bon dia. Sí, 121 Events Privé és una empresa d'esdeveniments especialitzats en la moda i en l'art dintre en un sector de nivell alt. Enfocat al luxe, fem diferents esdeveniments com showrooms privats de moda, per exemple, dins de galeries d'art o museus. Nivell alt, això vol dir que és car, això, eh? És car. O no hi ha res car en aquesta vida, tot és adequat a veure, a el que oferim. Està enfocat a un públic de Barcelona molt concret, però que encara existeix, que és un cercle selecte de la societat catalana. Dius encara, eh? Encara. Què passa, que anem cap avall o què? Jo penso que en els últims anys hem anat cap avall, i és una llàstima. Hem anat cap avall, i això s'ha de recuperar, i és el que intento fer jo. Tu ets antiquària. Jo sóc antiquària de professió, molt bé. Antiquària, marxant d'art. Aleshores, la moda sempre m'ha interessat, perquè de jovenet havia sigut model de fotografia, conec a molts dissenyadors de moda, i he fusionat. He decidit fer una fusió entre moda i art. I com es fa això? Perquè, clar, l'art i l'antiguitat és una cosa que tens allà, Sí. I la moda és una cosa que tens a sobre, o que et poses. Sí, el que passa que si ho penses bé, la moda ben feta és una altra manera de fer art, perquè un vestit d'alta costura... per mi és art, si esteu amb uns bons teixits, uns bons acabats, són artistes aquests creadors. Aleshores, vaig pensar, seria una bona cosa fer desfilades privades o showrooms privats dins d'una galeria d'art i el convidat, a la vegada que gaudeix d'aquelles peces que desfilen, també gaudeix de les obres d'art. És una sinergia que s'hi diu molt bé. És una mica aquella mena de síndrome de Stendhal, perquè ho tens tot alhora, no? Exacte. I sents una mena I tots hi d'impressió. surten guanyant, o sigui, el dissenyador agafa nous clients i la galeria o el museu o un palau, doncs també. I parlant de Barcelona, hem parlat dels residents de Barcelona que són part dels teus clients. Sí. Però tot el tema turístic que ve a Barcelona del luxe, que poden ser els russos o poden ser els àrabs, tenen algun tipus d'importància o encara no heu arribat a aquest punt? Encara no hem arribat a aquest punt. De moment estem especialitzats en la societat catalana, una mica un cercle selecte de la societat catalana. No ens hem obert encara, no està descartat, però no és el cas en aquest moment. Clar. Jo, ara aquests darrers anys ho dèiem, no? Això, jo he vist grans peces antiquàries venint-se per 4 duros, aquestes sales de subhasta habituals que coneixem, a Subarn, a Valclis, a la Mas Bolany, sobretot a la Mas Bolany, o subhastes Bonanova, vas allà i trobes peces
com un pare ha treballat en el món del moble sempre, no? Una botiga de mobles que venien, no Ikea, però una botiga de mobles, no? Clar, quan jo li deia el preu de sortida d'alguns despeses, però si això surt més barat que comprar-te un moble de fullola que no val res. No? Com pot ser això? Això perquè hi ha molt poca cultura de l'art a Espanya, anava a dir a Barcelona, no volia aquesta resposta, però... Hi ha poca, és una llàstima perquè hi ha peces molt maques, hi ha quadros molt bonics, i hi ha poca cultura, la gent prefereix invertir els diners en altres coses que no en una peça d'art, no? Però jo crec que això amb els anys anirà canviant. Sí? Per tant és bon moment per aquella classe mitjana que potser diu, ostres, una consola isabelina per 200 euros, no? Pot arribar a comprar-se una consola isabelina, o sigui, és fer un canvi cultural, sí. Però jo crec que això canviarà amb els propers anys. Molt bé, parlem de la teva proposta empresarial, que és amb aquesta fusió, em sembla que treballes amb l'Hernando Herrera, m'ha dit un ocellet, és un amic nostre, ha vingut per aquí alguna vegada també. Correcte, sí. Aleshores, és el que comentava, jo tinc 2 empreses, 121 Béns Privé, que és la meva pròpia, on faig aquests esdeveniments, i després fa poc temps m'he fusionat amb l'Hernando Herrera, és un reconegut professor de passarel·la que té una escola de models, som amics des de fa anys, i junts hem creat una passarel·la de moda que es diu Runaway. Runaway, exacte. I en aquesta passarel·la de moda, què és el que fem? Fem desfilades privades amb entorns artístics, o sigui, no ho fem ni a restaurants, ni a bar de copes, ni a discoteques, per un cercle bastant selecte de la societat catalana, amb llista privada, són persones que els interessa aquest tipus de moda, veuen les col·leccions en primícia, i els dissenyadors és una forma que tenen d'ampliar nova clientela. Quin tipus de dissenyadors teniu dins del vostre servei? És a dir, són dissenyadors catalans? Són dissenyadors de qualsevol part del món? Poden ser de qualsevol part del món, amb la premissa que han de ser artesans. Han de ser artesans, han de ser creadors, no poden ser firmes de moda, per exemple, però poden ser de qualsevol part del món, sí. És a dir, per diferenciar-nos, un artesà de moda és un senyor que fa la peça ell i no té les maquiles allà, les senyores. És un senyor que la crea en el seu cap, que la dissenya i que fa la peça ell. Per tant, són peces úniques. Són peces úniques. Això és alta costura. Això és alta costura, peces úniques i fetes a mida per la clienta. Val. Clar, això suposo que el mercat, com dèiem, és molt reduït, no? És un mercat molt reduït, això es fa molt a ciutats com París, com Londres, Milà. Allà això té el seu públic. Aleshores nosaltres és el que volem recuperar aquí. L'altre dia llegia una crònica, està molt bé això, ja veuràs, sobre la moda, precisament, i la diferència entre Barcelona i Madrid, no? Parlava d'una festa i deia que, però aquí en Barcelona, no, era en castellano, deia, las señoras pues anaven ben ataviades, però aquí, a diferència de Madrid, la ropa és suya i no prestada. És una cosa que em va frapar molt, no? Perquè potser aquesta cultura de la gent de classe de la ciutat, que se la pot permetre també tenir classe, a vegades la classe és una cosa... Hi ha les dues opcions, que això, no? Que era una senyora que tenia la peça, no? És diferent, no? Allò a Madrid, allò que te les... Bueno, és que voy a la fiesta a ver qué me prestas, no? Sí, això passa, no? Tu vas molt a Madrid, Miquel. Sí, bueno, clar, però allà també tenen un altre sentit de la moda, vull dir, no és el mateix que trobes a Barcelona. No. Jo no soc molt entès de la moda, no? Però el que veig als carrers és que aquí tenim molta influència d'altres països, a Barcelona. Això no passa a Madrid. El tipus de moda és molt més interior, amb la qual és molt, molt diferent la manera de vestir. Imagino que la Judit podrà parlar més d'això, no? Però... Sí, a veure, Barcelona és una ciutat molt pràctica, hi ha poca cultura de la moda, la gent s'interessa poc, van molt per feina i volen anar còmodes. Madrid s'arreglen més, és un estil també molt diferent. De totes maneres, vull puntualitzar que la classe és una actitud més que gastar-se diners. Hi ha persones que sempre tindran classe i moltes altres que per molt que es gastin 6.000 euros amb un vestit d'alta costura no la tindran, o sigui, és una actitud. Però sí que és cert que a Barcelona són molt pràctics, volen anar còmodes. El mite aquell de que les senyores catalanes van planes, sí, senyor. També és veritat, això? Jo és que no m'hi fixo normalment amb les sabates que porten les senyores, però què? Bueno, jo sóc la primera que quan vaig per feina vaig plana. Després, si ja vaig a un esdeveniment o alguna cosa, jo porto les sabates de taló amb una bossa a part i me les poso.
Sí, jo sóc la primera, sí, vaig plana, però es pot anar pla i ben arreglat. Sí, això és veritat, segur que sí. Sí, però sí, és veritat. Una empresa que tens és aquesta, l'altra va amb la línia o com... El que, perdona? Dies que tenies dues línies de mercat. 121 Events Privé és la meva, que és on fem esdeveniments de moda i d'art, i després Runaway, que és la que tinc juntament amb el Gran Dorrera, que això són només desfilades. Runaway és una passarel·la de moda. I aquí només fem desfilades. Estem organitzant la propera, que serà aquest proper 25 de maig, amb un palauet de Barcelona, que encara no vull dir, això és sorpresa, no vull dir el nom, però que serà molt bonic. Barcelona tenim ple de llocs que no coneixem, no? Perquè són privats, són a vegades propietat de gent doncs, que el té allà i que s'haurien d'anar obrint per fer aquest tipus d'activitats. Sí, a Barcelona tenim la gran sort que tenim el modernisme, és una ciutat modernista, preciosa, tenim molts palauets modernistes, arquitectònicament preciosos, que molta gent no els coneix per dins i s'estan perdent unes grans joies. El nostre cas serà un d'aquests palauets que no es coneix per dins, el donarem a conèixer, i tal com aquests n'hi ha molts. Crec que s'haurien d'obrir aquest tipus d'esdeveniments. Com fas la selecció del comprador? Perquè, clar, en aquest cas, tu fas un acte en un espai, no? Sí. On vols vendre tant peces d'art, no? O com dèiem això, antiguitats, no? Sí. Un rellotge, doncs, i moda, no? És a dir, dues coses que poden comprar. Has de conèixer qui et vindrà, perquè si és per invitació, és privat, etc., has de saber a qui et dirigeixes perquè aquell sigui un possible comprador, perquè no és un acte d'anar a fer societat, això és un acte per guanyar-se la vida. Sí, no és una festa de societat. En el fons ja ha d'haver-hi un negoci darrere, perquè tots necessitem guanyar-nos la vida, evidentment. Això és una cosa d'anys ja, d'anys. O sigui, jo em vaig casar amb un antiquari, em vaig aprendre també molt d'ell, i clar, hem anat fent una sèrie de clients al llarg dels anys i això és una cosa que no pots dir de la nit al dia vull fer esdeveniments, no coneixes a ningú, o sigui, això és una cosa que ja ve d'anys i llavors ja coneixem molts persones interessades en adquirir peces d'art, que valoren l'art, que l'estimen, amb el tema de la moda el mateix. Per tant, tens una cartera de clients important. Tenim una cartera de clients important, sí. L'acte l'organitza, l'activitat o l'event l'organitzes tu, o per exemple, jo he imaginat que tinc, doncs això, que sóc un creador, etc. I dic, ostres, jo vull vendre, no? Els meus models, o sóc un antiquari, no? Que tinc moltes peces, o sóc una família que es vol treure el palauet de sobre i tots els seus mobiliaris, i et dic que tu, escolta, organitza'm alguna cosa perquè jo no tinc aquesta cartera de clients. Això ho pots fer per aquest tipus de gent o per un creador doncs, que té unes peces, diu, escolta, vol vendre, això ho organitzes tu. A la meva empresa, 121 Events Privé, es poden fer dues coses, esdeveniments propis i esdeveniments per terceres persones. Això vull dir. Sí, aleshores jo els faig un pressupost, en aquest pressupost doncs, jo els organitzo tot, des del càtering, la localització, en un lloc emblemàtic, llistat de clients VIP, el que m'estaves comentant tu ara, no té clients, doncs jo això els organitzo tot. L'important és vendre, vull dir. L'important és vendre, doncs els faig un pressupost. És que ara imagina't que jo tinc una casa modernista plena de coses i vull treure-m'ho de sobre, no? Vull dir, clar, jo no vull no per res, no? Llavors et dic, escolta, doncs, em pots ajudar? Vull dir... Sí, aleshores jo t'organitzo tot, et porto els clients, t'ho faig tot. Molt bé. Funciona a través d'un pressupost i ens posem d'acord. Clar, està molt bé això, escolta. Ara m'agradaria parlar una mica de la Judit, però com a emprenedora. És a dir, clar, aquella idea de quan va ser tu que vas decidir començaré a fer aquest projecte, és a dir, perquè tu ens has explicat que venies del tema d'antiguitats. Venia del tema de les antiguitats. En quin moment vas decidir dedicar-te al tema d'esdeveniments? A veure, jo soc una persona molt, molt inquieta i soc una dona que té molta iniciativa, l'he tingut sempre. I mai en tinc prou, però ara no t'estic parlant per l'aspecte econòmic, o sigui, sinó per l'aspecte emocional. A mi m'omple molt tot això. I aleshores vaig pensar, coneixia molta gent de diferents sectors, crec que soc una bona relacions públiques, m'hi entenc amb la gent, m'entenc perquè escolto molt i vaig pensar, faré esdeveniments, ho provarem, tinc els coneixements d'art, provarem de fer esdeveniments també per rellençar, també reactivar una mica el tema cultural. Barcelona estava molt pobra culturalment, a mi la cultura és una cosa que sempre m'ha interessat molt i m'hi vaig llançar. Al final tens l'ADN emprenedor, no? Perquè al final comences a fer un projecte i vols fer més. I si no surt bé, no passa res, no t'has de frustrar, ho has intentat, que mai es quedin les coses per intentar. Al final és un aprenentatge. L'important és fer-ho. L'important és fer-ho i que tu et sentis bé. Clar.
Sí. Que xulo. Després ja es veurà. I on et poden trobar? Com ho hem de fer, això? A mi em podeu trobar... Doncs o és tan secret que no podem saber-ho? Com... No, us donaré les dues webs. La de 121 és 121eventsprivé.com Molt bé. i 121 amb números. Tot seguit. 121, diguéssim. 121, 121eventsprivé amb dues es.com. I la de la passarel·la Runway és hernandoherrera.es. Ah, aquesta ja la conec. Molt bé, més té uns models i uns models doncs, que estan molt bé, escolta, és una escola... Sí, és una escola, perquè s'ha de diferenciar, ell no és agència de models, és escola de models, ell forma les models amb els aprenentatges de tota la vida, com s'ensenyaven a les models d'altres costura de París dels anys 20. Més que models són maniquís, i aleshores això també s'ha de valorar perquè no es treballa aquest tema. Clar, al final sap... Qualsevol persona es fa dir model. Clar, al final sap qui és la model, ha treballat amb ella, l'ha format, amb la qual sap de quina manera pot... Diferències model i maniquí. No és el mateix una model que una maniquí. No? No. Per què no? Perquè una maniquí és una noia que s'ha format amb les directrius de tota la vida, de les models d'alta costura que ja desfilaven per Coco Chanel, amb els passos a seguir, és una tècnica, això. Com treure's un guant, com treure's una jaqueta. O sigui, no només és caminar una passarel·la, anar i tornar. És una tècnica. Aleshores, ell les forma amb aquesta tècnica i les models que ens desfilen a les nostres passarel·les totes desfilen amb aquesta tècnica. Llavors, bueno, és molt bonic de veure. És un art, també. Escolta, doncs jo estic encantat. A veure, jo no tinc gaire capacitat adquisitiva, però escolta, almenys m'agradaria venir a una per veure com va visualitzar almenys acció, no? Bueno, escolta, jo tinc consoles isabelines, perquè com ella havia dit, vull dir, és un bon moment per anar a subhasta. Ara és un bon moment per tot, Sí, jo crec que ens estem ressorgint. Molt bé. Escolta, doncs encantat. Bueno, jo us espero, a la propera esdeveniment. Veus? Mica, recorda-m'ho, perquè el 25 de maig encara falta molts dies. Hem d'anar. M'ho recordaràs o no? Sí, jo estaré allà. Hem d'anar ben arreglats, o com van aquests llocs? Una miqueta. Home, tampoc anar de gala, però es va de còctel. De còctel, americana i corbata. L'americana i corbata, exacte. Això del dress code és una cosa molt important, que un dia ens ho has de venir a explicar, això. Sí, ara és el que parlaves abans, ara s'han posat molt tecnicismes anglesos. Sí, exacte. Jo li deia a la meva mare el dress code i em deia, el dress què? El dress code. És veritat. Coses de tota la vida, canviem el nom, però bàsicament segueixen sent les mateixes coses, vull dir, no canvien. Anar arreglat. Sempre és important, anar arreglat als puestos. Home, l'arreglat és bonic, sempre està bé. A més, a un mateix li puges l'autoestima. Sí. És o no? Bé, Miquel, moltes gràcies. Ens trobem d'aquí 15 dies o no? Ens trobarem, a veure qui porto aquesta vegada. Bueno, segur que serà algo interessant. Molt, molt interessant. I la Judit, gràcies a Judit per acompanyar-nos. Molta sort en aquesta emprenedoria empresarial. És un tema que ens interessa molt saber què es fa a Catalunya avui en dia, què es porta, què s'està treballant, què s'està innovant, perquè això és molt important també, sortir dels paradigmes habituals del món de l'empresa i ocupació, i per tant, felicitats. I escolta, vinem a veure't. Moltes gràcies a vosaltres. Moltes gràcies.